Bona tarda. En este vídeo argumentaré per què jo crec que he de passar de curs. Penso que he de passar de curs per tot allò que he descobert d'en Santiago Rusiñol. Abans, per mi, en Santiago Rusiñol era el nom d'un carrer en Castelldefels on hi havia una parada d'autobús. Gràcies a l'auca del senyor Esteve, he descobert la importància i la influència que va tenir en la cultura catalana i espanyola. A més, per arribar a temps amb la lectura dels 3 primers actes, he hagut de llegir l'obra dissabtes i diumenges. I no només això. He llegit per error 3 capítols de la novel·la en comptes de l'adaptació per a teatre. M'ha despertat tant interès que fins i tot vaig anar a Sitges a conèixer el Cau Ferrat i vaig visitar l'exposició de Rusiñol segons la mirada de Picasso al Museu de Maricel. Quina febre por Rusiñol, Marilé! Merescut descans. Adeu.